Construïm la cova del pessebre amb escuma de poliuretà. Fem l'estructura de la cova amb trossos de Porexpan, aguantats amb escuradents llargs. Omplim tot amb escuma de poliuretà, com si fos un pastís de nata. Ho ruixem amb un esprai amb aigua i sabó perquè l'escuma no creixi. Ara ben enfarinat amb sorra de riu o de construcció, que l'he comprat en una botiga de jardineria i està humida i fa grums. Us anirà més bé seca. Amb la mà, amb un guant de làtex, fem pressió sobre l'escuma perquè no creixi. En aquest moment es deixa modelar molt bé i podem donar forma. Amb un pinzell escombrem la sorra que sobra. Amb el color que ha agafat amb la sorra no caldria ni pintar-ho, però estaria bé donar-li un toc de color. Podeu fer amb una esponja mullada amb pintura acrílica i aigua. Jo ho he fet amb verd fulla. Estaria bé si teniu color ocre, mel o marronosos. En els petits racons i forats hi afegim una mica de molsa tractada. Hi posem palla, les figures i algun arbre o branques i ja tenim el pessebre fet.